Galetes de sucre. 125 grams de mantega. 125 grams de sucre estrafí. Un ou de tamany mitjà. Una culleradeta de sucre vainillat. 250 grams de farina. Materials. Necessitem un rol, tallapastes, dos bols i un got. Preparació. Fiquem la mantega al microones fins que es despatxi. En un bol o bé una batidora, batem la mantega amb sucre. Añadim l'ou i el sucre vainillat i el barregem. Tamaixem la meitat de la farina en el bol i el barregem. Fem el mateix amb l'altra part, fins que quedi una massa lleugera i cremosa. Fer una massa suau, l'emboliquem amb un fil transparent i deixar-la reposar a la nevera mitja horeta. Precalentant el forn a 180 graus. Estirar la massa en la taula de treball fins que alcanci 4 mm d'espessor i amb el tallapastes tallem les galetes. Poden ser de diferents formes, cors, papallones, etc. Ficar-les al microondes a la safata de forn amb el paper de forn entre 10 i 15 minuts, fins que es dorin.